Ja? A veure, Tori, què suposa per a tu estar així en la Frei Montessori School? Com arribes, com... Jo vaig arribar fa una setmana i clar que això suposa un gran canvi perquè és un concepte diferent al que estava acostumat en els instituts anteriors i tot això, però la Txell s'està portant molt bé amb mi i estic aprenent alemà molt ràpidament i estic prou bé així, la veritat. Perquè tu venies d'un interès personal per fer intercanvis. Havia fet intercanvis en altres etapes, però volies un intercanvi, com me deies, a lo bèstia, no? Sí, volia pues, el poder passar un any a l'estranger, aprenent l'idioma des de dins, que sempre crec que és millor que aprendre des de fora i és més ràpid. I vens per aprendre anglès o per aprendre alemà? Per aprendre alemà. Per aprendre anglès ja vaig practicar prou, vaig fer prou intercanvis i ara... Quin nivell d'anglès tens? El B2 de l'Escola Oficial d'Idiomes. Vaig presentar-me l'any passat bueno, l'any passat no, el curs passat i vaig aprovar i això. Entonces estic així per l'alemà. És un idioma que ara és molt emergent, hi ha molta gent que ve així a treballar, ja he conegut alguns i això m'agradaria aprendre l'alemà molt bé. Quant de temps estaràs? Estaré així en principi fins a finals de juny o principis de juliol. Un curs sencer, un curs escolar sencer. I l'equivalència per un any d'estudis en Espanya, pues tu passaràs, has fet primer i ara passaràs a segon. Passaré a segon. Jo no, sempre ho dic, no ho veig com un any perdut. No, perquè... Has notat molts canvis front al sistema educatiu espanyol? A veure, així per exemple, jo en classe tinc sobre unes 7 persones, 6 persones de mitja. De ràtio la classe? Sí. Aleshores, no és una cosa a la que estigués acostumat tampoc, perquè és poca gent, tot el món està prou callat, ja que n'hi ha menys gent. Però jo valoro positivament, penso que és un lloc prou bo per aprendre i... I tens alguna beca o pagues l'estada? Com has trobat l'intercanvi? Ha sigut Florida el que ho has gestionat? Ha sigut Florida el que ho ha gestionat. Això és una escola també crec concertada, però a l'estar empadronat en Florida crec que estic pagant la tassa de Florida, com si estigués estudiant així. I vinc així, tots els dies. I t'han buscat la Florida, t'han buscat el contacte familiar... Exacte, sí, famílies i qualsevol cosa, sí. Molt bé. I els canvis, a banda de la ràtio que sou 6-7 en classe, sí. La metodologia, el sistema d'estudis... És diferent. Sí, per exemple, tot és un poc més relaxat, s'intenta estimular prou als xiquets i... Penso que és una manera diferent de fer les coses i que algunes coses que estem gastant així se podrien dur a València. Per exemple, el fer treballs de grup. El projecte, no? Sí, els projectes, dies de projecte, específics de projecte, i clar, que ja es queden 6 persones en classe, això és molt positiu. I el professorat? El professorat, per a mi està sent molt simpàtic. Tens una tutora de grup o un tutor? Sí, jo tinc una tutora de la gent de la meva classe i bé, molt simpàtica. Tenim 2 professors, per exemple, en anglès i encara si hi ha 2 professors per a unes 8 persones és un luxe. És un luxe. Els recursos que... Sí. I, per exemple, gasteu també la metodologia Montessori en batxillerat. Per exemple, comenceu en el cercle pel matí o ja som molt autònoms? Jo crec que no està... La metodologia Montessori no està del tot ficada del tot, o sigui, al 100% en batxiller, perquè inclús tenen que preparar una revàlida, el que podria ser la selectivitat en València, i és diferent, o sigui, jo crec que n'hi ha aspectes que sí que es gasten i altres que ja... Jo crec que ja a una determinada edat n'hi ha que... Per exemple, el treball és més directiu o tens temps de treball autònom? No, tens temps de treball autònom. Així sempre n'hi ha hores lliures per a poder fer els deures. Cosa que així valoren molt positivament, ja que no tenen deures per a casa perquè ho acaben tot a l'escola. O sigui, bé. Què més, Pilar? No sé què dir. I quina valoració fas fins al moment? Fins al moment que educo així una setmaneta,
Jo penso que és molt bona, la gent està sent molt simpàtica, el projecte és molt bo i veurem què tal es desenvolupa durant tot el curs. Ja imagino que faré una valoració en juliol. Algun aspecte negatiu o millorable? No, de moment jo ho veig prou bé. La família ho fa prou bé? Sí, la família molt bé, s'estan portant molt bé amb mi. Els pares no entenen ni anglès ni castellà. Això jo valoro positivament, ja que jo parle alemà i ho intente i tens la teva habitació, no? Sí, no, això no tinc ningú problema. I soc prou autònom. Així el transport públic és més barat que en Espanya i pots fer vida normal, això. Una pega sí que pot ser que estiga tot molt junt. Molt bé, no les distàncies. Són molt llargues. En el cap de setmana, per exemple, fas la vida que fa la teva companya de curs? Estem sent prou independents. Tinc un company així també que anava al... no recordo, una escola a COE també. Escola 2, no? Sí, anava a 2, en Héctor, sí. I eixim un poc per ahí, coneguem gent d'ací, de Berlín. Feu marxa vosaltres, no? I després quedeu en altra gent. I quedem en altra gent, això. D'ací del Maria Montessori? Sí, o gent que ell coneix de fora, això. I bueno, vas a un centre comercial. Per exemple, jo per la setmana que ve m'he comprat entrades per a veure el futbol, així en Berlín. Qui juga? El Unión Berlín és un equip de segona divisió contra el Fürth, és un equip bo. I bueno, per fer... Quin batxillerat estàs fent? Jo en València estava fent el de lletres... El Ciències Socials. Les socials, sí, les socials. Així tinc de tot. Estic fent tant biologia, com matemàtiques, com art, estic fent tot. Aleshores, a mi el meu objectiu així és aprendre alemany. Aleshores, puc fer el que sigui. Molt bé. Adiós. Bueno, pues, adeu. Un salut per als companys de la Florida. Bueno, pues això, esperem que tot vagi bé i salutacions per a tots els companys de Florida. Molt bé. A veure si jo com més per a... Home, vindre un any no, però vindre l'intercanvi de 3 setmanes més que fan. Sí. Jo, mira, estigui l'any passat en mirar. Eren 3 setmanes també en la Florida. Malgrat que solament portes una setmana de classe així en Berlín, en esta escola, quins serien els canvis més importants que notes? Quins són les característiques o els principis bàsics de l'escola lliure Montessori? El que pareix és que n'hi ha prou més temps lliure per a poder fer els deures que el que n'hi ha en una escola convencional. Les classes són més reduïdes, també ho diu això Montessori. Després, la forma del treball, la forma de treballar és prou diferent. Sempre, cada dia, per exemple, tens assignades unes tasques que tens que fer durant aquest dia, després tens uns dies que són de projecte. Quin projecte estàs fent ara? Ahir, per exemple, estàvem fent en art de perspectives i dibuix, cosa prou interessant, la veritat. I avui també costava d'art, n'hi ha gent de l'escola que se n'ha anat a Copenhague a veure edificis per a poder dibuixar. I, bueno, la setmana passada, per exemple, va ser d'anglès, farem un storyboard d'un llibre que estem llegint. I després els projectes, quan l'acabeu, se fa una presentació formal en la classe? Sí, se fan la classe, els professors ho valoren i a partir d'ahir ja... I tinc entès que d'aquest projecte, per exemple, hi la nota de 2 assignatures, no? Sí. N'hi ha, per exemple, projectes que són compartits, això sí que ho vaig fer jo a Florida. Sí. Que són, a lo millor, possiblement estiga filosofia, i estiga valencià, estiga castellà. Així pareix que també siguen coses així. És semblant a la metodologia de projectes de Florida, no? Sí. El que passa és que així, per exemple, en Florida estem dedicant a lo millor 2 dies o 3 dies per trimestre. I així és, totes les setmanes tens 2 dies per a fer projectes. El que vols dir és que el projecte està interioritzat en el que és l'escola. En el que és l'escola està... I després es parla a Natàlia que cada trimestre, que al llarg de l'any se fan 2 projectes comuns d'escola. Sí, així també tenen un projecte, m'ha parlat la Natàlia, que dura unes 6 setmanes, que és un projecte però verdaderament d'investigació. Per exemple, he vist així que estan fent una taula de surf
i ho fan, es fan els papers, tota la informació. És el projecte, el que m'estàs parlant, m'ho has explicat, que era el projecte fi de l'últim grau. Sí, sí, sí. I també veus com fan el projecte físicament, cosa molt interessant també, perquè he vist una taula de surf de 2 metres. Que acaba en un resultat. Acaba en un resultat, i a partir d'ahir se fa una presentació que m'han dit que és prou llarga, o sigui, n'hi ha que explicar-ho bé i això. I ja està, he vist de tot per així, he vist màquines de fer llana, taules de surf, he vist de tot, sí. Que t'enganya, no? Sí, és prou interessant, no és molt normal, veureu. I per exemple, estic treballant com a projecte global de Centre Medilla, hem visitat en primària infantil, que estan treballant les eleccions al Parlament. Aleshores, en primària han fet una exposició de cada grup s'ha inventat un partit polític. En batxillerat esteu fent alguna cosa? No he vist res. Sí que he vist cartells i cartolines que han fet els xiquets penjades per així, però no, sobre la campanya electoral de les pròximes eleccions d'este mes no he vist res. Moltes gràcies, Toni. Vale. Ja. I a banda dels estudis, alguna particularitat de la vida alemana o de la convivència familiar? Sí, la gastronomia és prou diferent a que estem acostumats, ja que tot el pa és integral, per exemple, així es menja molta fibra. I familiarment tinc que dir que els dijous soc l'encarregat de preparar el sopar a casa. Quan és tu me ho van dir la setmana passada i jo pensava que era una broma, però ara veig que no. Este matí m'han donat 10 euros i tinc que anar al supermercat avui i amb 10 euros tinc que fer la compra per al sopar de 4. I quants sou? Sou 4? 4, són 4. I què has pensat? La veritat és que me ho han dit avui, m'han donat el moneder i jo, colló, que és de veres. És que era una broma. I, bueno, estic pensant en fer algo típic, algo com el gazpacho, el salmorejo. Sí. Algo així que no siga molt difícil, que estiga bo. No saps cuinar en València cuines? La veritat és que no. No és la veritat? I tindré que aprendre, perquè si no... Però bueno, jo ho faré en gust, no tinc ningú problema.